el comerç local és un comerç de proximitat, és un comerç de tu a tu, de dir bon dia i qui va ara i que et contesten amb un somriure, com estàvem explicant, i per això aquesta campanya, una campanya de la promoció del valencià en el comerç local, de l'ús de la nostra llengua de manera habitual i que parlar valencià a les tendes siga un valor afegit. Per això hem fet aquests materials, que són els primers de molts altres que formaran part de la campanya. De moment tenim un carro i tenim unes bobines de paper d'embolicar, ara que veia també el Nadal, per a que el valencià entre a casa de totes i de tots i que acompanyaran als pobles de la província de València que han estat beneficiaris de la subvenció per a la promoció del valencià en el comerç local en els seus municipis. I des d'ací avui es posa de manifest el fet de la col·laboració que de manera obligatòria hem de tindre la Diputació, les entitats locals, nosaltres com a Generalitat Valenciana a través de la Conselleria d'Educació d'acompanyar totes aquestes iniciatives que al final el que fan és enfortir la nostra llengua i en una actuació com aquesta de posar-la en valor als mercats municipals, a les botigues dels nostres barris, de les nostres poblacions, doncs, bueno, una gran benvinguda i des d'ací, des de la Generalitat, doncs, donar l'enhorabona a la Diputació de València per aquesta iniciativa.